Els afiliats de l'11 a Tarragona conviden amics i familiars a posar-se a la seva pell per uns instants. Participen d'unes jornades de portes obertes en què l'entitat vol mostrar els seus serveis a la societat i alhora conscienciar-los de les problemàtiques quotidianes amb què es troben les persones cegues. Utilitzar el bastó per sortejar obstacles invisibles no és fàcil. M'ha semblat que és molt difícil, molt... Clar, ells suposo que estan acostumats, que els hi van ensenyant, no? Però no... És complicat. No saps com moure't, no saps per on avançar, no saps si tens algú davant. No sé, ha hagut un moment que m'he quedat parada i que no me movia. I això en un circuit adaptat en un espai tancat i controlat. Al carrer, per les persones amb discapacitat visual, la dificultat es multiplica, però s'hi ha de conviure. Rehabilitar i preparar els afiliats per enfrontar-s'hi de forma diària és un dels serveis que ofereix l'ONCE a la seva seu de Tarragona, però no és l'únic. Els visitants que han aprofitat la jornada de portes obertes també han pogut conèixer la biblioteca adaptada que el centre ofereix als seus afiliats. Hi trobem llibres en braille, contes i mapes en relleu, material educatiu. A les instal·lacions de l'ONCE a Tarragona també trobem exemples de l'aplicació de les noves tecnologies per facilitar l'accés de les persones amb discapacitat visual a aparells d'ús habitual com els telèfons mòbils o els ordinadors. Són alguns dels serveis que l'ONCE posa a disposició dels seus afiliats. Quan una persona s'afilia es detecten les necessitats més urgents que té, com pot ser l'atenció psicològica o un servei de voluntariat, que un voluntari l'acompanyi a fer alguna gestió o l'acompanyi al seu domicili. Es detecten aquestes necessitats més urgents i s'elabora un pla d'atenció individualitzada. Actualment, a la demarcació de Tarragona són gairebé 800 les persones que estan afiliades a l'ONCE.